Hola a tots i totes, benvinguts a una nova píndola de física. Aquesta serà la número 2, d'acord? Anem avui a parlar de les característiques d'un vector. I sense més preàmbuls, comencem. Aquí tenim un vector, ja us el vaig presentar, el vector 1, el tenim aquí, d'acord? El teniu aquí. I ja vam veure que l'altre dia que aquest vector 1 l'escrivíem segons les seves components com 4 i els vectors unitaris i més 3j, d'acord? Molt bé, doncs les components són aquest 4 i aquest 3. Recordeu que també el vam escriure amb aquesta notació en parèntesis, que seria 4, 3. Les seves components són aquestes, d'acord? De manera generalitzada, per tant, podem dir que un vector 1 tindrà per components 1 sub x i més 1 sub i j. Això hi ha moltes maneres d'escriure-ho, 1 sub x, 1 sub 1 i 1 sub 2, moltes maneres, però és una manera generalitzada de poder-ho escriure. Per tant, si fem les dues notacions, això li diríem 1 sub x, 1 sub i. I aquestes són les seves components. Són les seves components o coordenades cartesianes, d'acord? Aquí, en aquest pla que ja coneixem, que és el pla cartesià, d'acord? Molt bé, aquest vector unitari també es pot escriure segons unes altres components, d'acord? Que són el que s'anomenen el mòdul i l'argument. El mòdul és el tamany del vector. Ja sabeu que un vector té el seu tamany, que és el seu mòdul, que ara calcularem, i també podem donar l'angle, d'acord? Aquí teniu en petit diagonal alfa, que és l'angle. L'angle sempre es dona respecte de l'eix horitzontal x, d'acord? Molt bé, com calculem el mòdul d'aquest vector que s'escriu així, entre barres de valor absolut? Doncs aquest mòdul es calcula com l'arrel quadrada de la primera component al quadrat més la segona component al quadrat. Així es calcula el mòdul de qualsevol vector. Per tant, el mòdul de 1 en el nostre cas seria l'arrel quadrada de 4 al quadrat més 3 al quadrat, tot això dins de l'arrel quadrada, i això ens dona que el mòdul d'aquest vector és 5, d'acord? I com podem conèixer l'angle aquest que forma el vector amb l'eix horitzontal? Doncs aquest angle és l'arc que té com a tangent la segona component, per tant, 1 sub i, dividit per la primera, 1 sub x. Perquè si us hi fixeu, aquí forma un triangle rectangle, aquí tinc l'angle, aquest és el seu catet oposat, el seu catet contigu, la tangent és catet oposat partit per catet contigu, per tant, segona component dividit per primera. En el nostre cas, per tant, aquest angle és l'arc que té com a tangent segona component, que és 3, dividit per primera component, que és 4. I si anem a mirar, aquí crec recordar que tinc l'angle val 36,87, d'acord? Per tant, aquest angle alfa és igual a 36,87 graus. És a dir, el vector 1 escrit amb coordenades polars s'anomenen, és el mòdul, i aquí en petit l'argument o angle. I per tant, així s'escriu el vector 1. De manera generalitzada, posaríem el seu mòdul i en petit l'angle o argument. Aquesta és la manera de donar en coordenades polars, que com podeu veure estan molt relacionades amb la trigonometria. I fins aquí aquest segon vídeo de vectors.